Aquest Consell Assessor és pioner a Catalunya. És un Consell que dona opinió als nens perquè es pugui mesurar al Museu Blau, perquè sigui millor i perquè els nens no s'avorreixin als museus. ...amb el personal del Museu Blau. El Consell d'Infants del Museu Blau l'integren 18 alumnes de 5è i 6è de primària de les escoles Els Porxos i Els Horts del districte de Sant Martí. Ja s'han reunit dues vegades i han començat a aportar propostes per implementar el museu i fer-lo més adequat per als nens. Com parlen els nens, com posen en el retul. Per exemple, això va estar en la prehistòria i no posar el període de temps perquè així els nens no ho entenen molt, molt bé. Per animar a entrar a dins i posar davinalles que poden anar a esbrinar per tot el museu per la visita. I sembla que els suggeriments del Consell estan tenint bona acollida. Aporten idees de sentit comú que són de sentit comú, que a principi els adults potser ens en oblidem d'aquesta mirada dels infants i per tant eh, estan portant idees que eh, pensem que, que, que les podem assumir com a museu. El nou òrgan assessor serà permanent i se'n renovarà la meitat cada curs amb 8 nous estudiants.